partir de l'estiu, les cues per accedir a la Sagrada Família es traslladaran dins el recinte del temple. És el compromís de la Junta Constructora amb els veïns i l'Ajuntament per reduir l'impacte que aquestes tenen a la via pública. A més, s'implantaran agents cívics al territori per garantir la bona convivència entre turistes i ciutadans. Són algunes de les mesures sorgides dels grups de treballs impulsats per l'Ajuntament entre el Consell del Barri de la Sagrada Família i la Junta Constructora del Temple. Percebem que aquesta col·laboració intensa amb el teixit veïnal, comercial i amb el temple doncs ens provoquen un pas endavant molt rellevant. Això no havia succeït fins al dia d'avui. Amb els veïns hi havíem parlat moltes vegades, hi havíem treballat alguns elements, però amb el temple doncs hem vist una molt bona predisposició i implicació per corregir aquesta situació. La Sagrada Família rep més de 3 milions de visitants cada any. Per fer l'entrada més esglaonada, els intervals d'accés ja s'han començat a fer cada 15 minuts, en comptes de cada hora. Pel que fa als comerços dels voltants, l'Ajuntament està duent a terme un pla de reforç de la inspecció per al control d'activitats econòmiques que puguin generar alguna distorsió. Tenim 5 negocis, 5 comerços precintats en aquests moments, el qual es va constatar que no feien l'activitat per la qual tenien llicència. Segurament en les pròximes setmanes doncs, hauran de fer efectiva la sanció i l'única manera de desprecintar aquests negocis, aquestes activitats, és fent l'activitat de manera efectiva, de manera correcta, ajustada a llicència. En quant a la mobilitat, s'ha impulsat un sistema pioner, encara en fase de proves, que permet als conductors d'autocars conèixer la disponibilitat de places a través del mòbil o de pantalles informatives com aquesta.